Això és un tema administratiu, eh? És a dir, la plaça de toros estava adscrita a secretaria, perquè històricament doncs, era així, i com que sabeu que l'hem anat intentant posar en joc, doncs, fent-hi activitats, la majoria culturals, amb concerts, doncs el que s'ha fet és que la tramitació de les gestions, de les sol·licituds, inclús de la taxa, que sabeu que hi ha una taxa per utilitzar la plaça de Braus, doncs això es gestioni des de l'Institut de Cultura. És purament un canvi administratiu, doncs, que des de l'ICO regulin les sol·licituds, doncs, valorin en cada cas si les activitats que es fan doncs, són adequades o no, és un tema tècnic, no té més importància que això.